diputat lituà Saulius Pethiliunas va visitar Cardedeu. Se li va fer una recepció oficial a l'Ajuntament i fins i tot se li van aixecar les faldilles d'un gegant perquè pogués veure la seva estructura. La vigília de l'11 de setembre, Cardedeu va tenir un convidat d'honor. Es tractava d'un diputat al Parlament lituà. En Saulius Pethiliunas va arribar a la nostra vila cap a 8:15 del vespre on una comitiva el va rebre. La comitiva hi havia els tres regidors d'Esquerra Republicana al nostre poble i organitzadors de la visita, el tinent d'alcalde Rafael Masó i tot un seguit de gent que volia acompanyar aquest convidat a fer un tomb per la nostra vila. Varen visitar el Museu Balvei, on Pethiliunas va quedar gratament sorprès per la farmàcia, acte seguit varen venir els estudis de Ràdio Televisió Cardedeu i a continuació es desplaçaren al pavelló d'esports. A la visita a la nostra televisió i enmig d'un molt apretat horari, varen poder xerrar amb en Saulius Pethiliunas, amb la col·laboració d'en Gustau Barbat, que durant tota la visita a Cardedeu li va fer d'intèrpret. Saulius Pethiliunas és diputat al Parlament de Lituània i avui avui som dimarts dia 10, està visitant el nostre poble i ara concretament està visitant la nostra televisió. Bona tarda, el Gustau Barbat farà d'intèrpret. Bona tarda, abans que res m'agradaria preguntar-li com veu tots els moviments que hi ha hagut ara a Lituània, que si ens ho pot explicar, si és molt breument. Yes, it says good afternoon, and first of all you would like to know how you see all the things that have been happening in Lithuania lately, the latest things. Yes, I see. Thank you for your gratulation, and I see that is very interesting time today in Lithuania, but where independence recognized 2 years ago, and it is very big works to Lithuanian people, economy and others works, but it is good to Lithuanian people. Sí, que està molt content d'estar aquí i que la independència, que ja fa 2 anys que la tenen, que la van proclamar ells mateixos, que estan molt contents de tindre-la i que, evidentment, això els dona molta feina a tots els nivells, sobretot l'economia. Aquí a Catalunya ara hi ha un gran enrenou perquè el president Jordi Pujol ha dit que Catalunya és bastant similar a Lituània. Ell des de fora, si coneix una mica Catalunya, què en pensa? Yes, here our president in Catalonia, Mr. Pujol, has caused a little uproar because he has said that there are parallelism, there is similarity between Catalonia and Lithuania. He would like to know what do you think about this? Lo que pensa ell sobre això, no? Yes, it is a no very different line to independence of Catalonia and Lithuania when I see on history in 98. But on this year where Lithuania to recognize independence declare. Mm-hmm. It is a similar to Catalonia. Bé, que sí que veu que hi ha moltes similituds, paral·lelismes. Ells van obtenir la independència ja el 1989 i que, doncs, sí, que veu que sí que hi ha paral·lelismes. Creu que l'aire que es respira aquí ara és realment un aire d'independentisme o és només una onada així que passarà? Com va això? Do you think that what is happening here might be just a little wind blowing the air, or do you think it might progress and that we might also achieve independence one day? In Catalonia? Yes, yes. Yes, I see. It is one problem in Catalonia. When everything Catalonian people taking this mentality, I am independence, no problem to Catalonia independence. Que ell no hi veu cap problema perquè Catalunya sigui independent, però que la independència de Catalunya l'hem d'obtenir nosaltres mateixos. Doncs res més, moltes gràcies Saulius, moltes gràcies Gustau, i no us robem més temps que... Thank you very much. Com anàvem dient, i després de fer aquesta entrevista, la comitiva es va dirigir cap al pavelló d'esports. Ja més tard, cap a les 9 del vespre, el diputat va ser rebut per tot el consistori en ple a la sala de plens. És de destacar que els pals de l'Ajuntament no va onejar cap bandera ni catalana ni lituana. A la sala de plens, que es va omplir de gom a gom, en Jaume Rodri va donar públicament la benvinguda al convidat, i acte seguit l'alcalde Ramon Comas, i en nom de tot el poble de Cardedeu, va adreçar-li un missatge. Missatge en el que el felicitava per la independència assolida de Lituània i dient que Catalunya ha de tenir els mateixos drets que els països bàltics. Fins i tot en Ramon Comas va trobar un exemple concret on es demostra que Catalunya i Lituània són països semblants. No en va tenim tant catalans com lituans a Sant Jordi per patró. En Saulius Pethiliunas, i després d'adreçar-se en lituà a la gentada que hi havia a l'Ajuntament, va poder veure fora l'Ajuntament un ball de gegants, fet que el va sorprendre ja que no n'he vist mai cap. Ja per acabar l'acte, tots els assistents varen anar en manifestació cap al monument a Pau Casals.
Gegants, grallers, torxes, senyeres i banderes lituanes, moltes d'elles casolanes, van donar color a la marxa. Cal destacar que la gran majoria d'assistents era gent jove, que llançaren consignes i cants independentistes durant el camí. Un cop arribats al monument, es deixà una gran senyera, i tant en Jaume Rodri com en Saulius Peixalines dipositaren dos rams de flors, fet que es va convertir en l'acte més emotiu de tota la tarda.